Hola, bon dia. Anem a veure dintre de instal·lacions a l'habitatge les instal·lacions de gas. Vale? Bé, de gas o d'instal·lacions de gas sabeu que n'hi ha de dos tipus, el gas canalitzat, seria representat per aquesta imatge d'aquí de l'esquerra, i el gas dintre de depòsits, embotellat, amb bombones, etc. Tots n'heu vist de dos tipus. Vale. Instal·lació de gas què és? Pues és el sistema que fa arribar el gas a un gasodomèstic. Què és un gasodomèstic? Pues és similar a un electrodomèstic, com us ho podeu imaginar, però que en lloc de funcionar amb electricitat funciona amb gas. El que fa és cremar gas, i això produeix calor, i aquest calor podem emplear per diverses coses. També un aspecte que ha de tenir una instal·lació de gas és mecanismes d'evacuació, ja sigui del mateix cas per si hi ha una fuita o dels gasos que se produeixen degut a la combustió. Vale? Les instal·lacions de gas venen regulades per el CTE, Codi Tècnic d'Edificació, igual com en les instal·lacions d'aigua, ja ho heu vist. Vale? Tipus d'instal·lació de gas, n'hi ha de dos tipus, segons si el gas està emmagatzemat dintre de depòsits o si és un gas canalitzat, o sigui gas natural. El gas que està emmagatzemat sol ser de dos tipus, butà o propà. El butà són les bombones i el propà normalment s'emplea quan un habitatge, per exemple, o una instal·lació de gas i està fora dels nuclis urbans on hi pot arribar el gas, doncs pot triar tenir una instal·lació amb un depòsit que se va molt gran, on se va omplint el propà a cada X temps. Si no, doncs gas natural. A la ciutat hi ha gas natural. Anem a veure els elements que caracteritzen una instal·lació de gas GLP, o sigui de gas liquat, ja sigui de butà o propà. Bé, evidentment la bombona o el depòsit, on s'emmagatzema el gas està liquat, o sigui líquid, està a pressió de unes 25 atmosferes i està, no sé si són 25, però està a molta pressió, de forma que aquí està liquat, està en forma de líquid. Hi ha un regulador de pressió, tots ho heu vist segurament, si heu vist una bombona de butà i com està connectada, doncs això és un regulador de pressió, fa que el gas que surti de la bombona surti a una certa pressió, no més, i a més permet controlar si ha de sortir gas o no. I després un tub flexible. Aquest tub, si és de goma, caduca cada cert temps i s'ha de canviar. Hi ha una data de caducitat aquí posada impresa al tub. Val? També hi ha tubs d'aquest estil metàl·lics que tenen una caducitat molt més llarga. Anem a veure les instal·lacions de gas natural, quins són els elements característics. Si us hi fixeu, és bastant parescut a una instal·lació elèctrica. La instal·lació d'enllaç d'una elèctrica. Que bé, aquí venia la xarxa pública elèctrica, aquí ve la xarxa pública de distribució de gas. Una escomesa, l'escomesa passa per una... també molt similar a la instal·lació d'aigua, aquesta instal·lació d'aquí de presa de gas. Després de l'escomesa que hi ha, passem per una arqueta és un lloc amb unes certes característiques, tancat, que hi ha una clau de pas, igual com passava amb els circuits d'aigua. I després d'aquí una canalització que va ja dintre del quarto de comptadors, i del quarto de comptadors un armari de comptadors a cada un dels habitatges, que surt de cada un dels comptadors cap als habitatges. Les tuberies aquestes o canonades són de gas. Fixeu-vos que hi ha una clau a l'arqueta, una clau que se diu clau d'escomesa o de llave de cometida, i després, abans de cada comptador, hi ha una clau de pas, com sempre. Abans de cada comptador sempre hi ha una clau de pas. Molt bé. Fixeu-vos que el quarto on està l'armari de comptadors té reixetes de ventilació, té sistemes de ventilació natural, i han d'estar a una certa alçada del terra, a unes certes dimensions, etc. Tot això està definit a un comptador, a un reglament, un codi tècnic. Anem a veure el comptador.
el comptador d'aparell que compta què? Metres cúbics en aquest cas, com que mesurem un fluid, un gas, aquí el que es compta aquí són metres cúbics. Per tant, i què hi ha abans del comptador? El comptador és això de color groc, i aquí és la mesura que els empleats de la companyia miren cada X temps. Vale, què hi ha? Pues, abans d'arribar al comptador hi ha una clau de pas per poder tallar el pas, perquè no imagineu-vos que volem canviar el comptador o que volem canviar aquest dispositiu és el regulador de pressió, o sigui, primer ve de la xarxa pública, arriba el gas, aquí hi ha una clau de pas, de la clau de pas al regulador de pressió perquè no el gas entri a només pressió adequada. Aquí el comptador on compta en metres cúbics i després senzillament aquí entra a l'habitatge. De cada comptador entra a un habitatge concret el gas que passa per aquest comptador. Vale? Bé, i això on està, per fixeu-vos, que és això, pues, un quartet, una arqueta. Sempre ha de tenir ventilació aquesta arqueta o aquest quadre de comptador si n'hi ha més d'un. Dintre de l'habitatge, les instal·lacions de gas natural dintre de l'habitatge estan formades per, bastant semblant a les instal·lacions d'aigua, hi ha una canalització de coure. Aquestes canalitzacions sempre estan a l'exterior, o sigui, no poden estar rodejades o tapades per elements constructius, sempre han d'estar d'alguna forma a l'aire, diguem. Que hi ha una clau general, després normalment aquestes canalitzacions van per les galeries i després entren als habitatges, o sigui, o per el pati de llums que se diu, entren per aquí, després entren a cada un dels habitatges, a cada un dels habitatges hi ha, com sempre, una clau general de pas, i després dintre de cada un dels gasodomèstics, o abans de cada un dels gasodomèstics, ja sigui la caldera, o siguin els fogons, o sigui un forn elèctric, o un forn de gas, perdó, doncs hi ha una clau de general, una clau de pas, per poder substituir, per exemple, un d'aquests dos gasodomèstics. Doncs tancaríem el clau de pas i tindríem gas als altres llocs. Com veieu, aquí hi ha reixetes de ventilació i a més això és una galeria i això és la cuina, no? La cuina ja veieu que hi ha reixetes de ventilació, és obligatori, i la galeria en aquest cas és una galeria oberta, però si fos una galeria tancada, per exemple amb finestres o amb finestrals, doncs de la caldera hauria de sortir un tub, i també d'aquestes reixetes hauria de sortir un tub cap a fora, o sigui, tindríem dos tubs, un que va de la cuina cap a fora i un altre que va des de la caldera cap a fora. El diàmetre d'aquests tubs han de ser un concret que ve definit amb un codi tècnic d'edificació, i el material també, etc. No pot ser de qualsevol manera. I ara anem a veure com es factura el gas. El gas es factura de forma similar a com es feia la facturació de l'aigua o la facturació de l'electricitat, de l'energia elèctrica. Hi ha un concepte fix, o sigui, vol dir una part fixa que consumim o no en metres cúbics de gas ens el cobraran cada mes, que és per la instal·lació, per estar connectades a la xarxa de la companyia subministradora de gas, doncs, només per aquest fet ja tenim un fix, i després per lloguer de comptador. I després hi ha un concepte variable que és depenent dels metres cúbics que consumim. Per exemple, si estem de vacances ens ho cobrarien la part fixa, i la part variable, si estem de vacances, evidentment els metres cúbics consumits serien 0, per tant només ens cobrarien la part fixa. D'acord? I això és tot de moment.